Bé, se viu ja, com se veu, soc nascut a Sabadell ja fa molt temps, molts anys, el 1927, Déu-n'hi-do. Bé, estic molt content i molt feliç d'haver tornat a la meva ciutat, que he estimat sempre, malgrat que he estat content de viure una primera època de jovenet a València, on em vaig formar com futur pintor, i he acabat a París i haver passat 50 anys a França. En tinc un record immemorial, molt maco. I ara estic content una altra vegada d'haver tornat a la meva ciutat on vaig néixer i no he deixat mai de venir, de tornar, de fer coses, de tenir amics, molta família. Jo estic molt content. La meva vida a Sabadell, a València, és molt llarga. Què us podria dir? És més difícil, em sembla, a mi, Sabadell que París, almenys per mi. Però és la meva ciutat i he trobat aquí sí molts companys de la meva edat. Com a València van desaparèixer tots, no em queda ningú, no conec a ningú. A ningú. A Sabadell sí, Sabadell és extraordinari, els amics de la meva edat. Fins i tot ara, actualment, quasi bé cada dia ens trobem a la plaça del Gas amb un banc a xerrar una mica. I tots tenen 2, 3 anys més que jo, però és deliciós i extraordinari. Bé, què més us puc dir? No acabaríem mai. Doncs res, Xavier, una miqueta l'idea és fer una miqueta això, els teus records de Sabadell, no? Exacte. Els primers 19, 20 anys. Què recordes tu de Sabadell? On neixes? Ui, recordo moltes coses, recordo moltíssimes coses, tantes que no saps per on començar, oi? La meva infantesa va ser molt rica. De records sí que en tinc, per exemple, jo devia tenir aquella època, és difícil ara calcular una mica, 4, 5, 6 anys, que encara vivíem a la plaça de les Marquines, a casa del meu oncle, el fotògraf, Albert Rifà, i va dir: Xavier, no et moguis aquí de la Cera, perquè ara d'aquí 10 minuts arriba l'avi de tots els nens de Catalunya. Dic, com és això, l'avi? Si jo només en tinc un, l'avi Valentí. Diu, no, però aquest és diferent, és l'avi de tots els nens. I mira, ara ve una comitiva i veig un senyor que era el senyor Francesc Macià, i entra, diu, Rifà, m'heu de fer una fotografia perquè la Generalitat em demana la fotografia oficial i no n'hi ha cap de meva. Feu-me la maca, que quedi bé. I jo me'l mirava i dic, oncle, aquest senyor és l'avi de tots els nens? Dic, sí, home, ara vine, fes-me un petó a la mà. I vaig fer l'amistat, i són records molt macos. El president Macià. Però és que a casa meva de naixement, a casa l'oncle, no? A casa meva, a casa del meu oncle, oncle de la meva mare. El Rifà era l'oncle? El Rifà, sí, i van passar personatges. Mira, jo sé qui va passar, el Pau Picasso, acompanyat per Feliu Elias. Això devia ser abans del meu naixement, abans del 27. I va passar Pau Picasso una tarda, acompanyat de l'amic de l'oncle i del Pau Picasso. Devien ser els anys 24, 25, jo penso, imagino. I se'n van anar tots tres a menjar a Can Feu, a berenar a Can Feu. Al castell, d'allà per allà al castell. Ha vingut l'Àngel Guimarà, que ho sàpiga. Ha vingut el Pau Casals, aquestes vegades, el Gaspar Caçador. I moltes personalitats que hauria de buscar perquè havien passat per casa del meu oncle. Tot això em va marcar una miqueta, oi? I recordes com era el lloc, com era la casa? Sí, era una casa que era una mica d'aquella època, oi?
perquè els actuals propietaris que l'ocupen un dia em van convidar a visitar-la. I jo vaig quedar parat perquè per circumstàncies de la vida el meu oncle, ja us ho explicaré, la va perdre. Bé, però quan la va comprar, la va restaurar i va fer una de les primeres cases que es feien acabar del modernisme, però seguint l'estil, les normes, els cànons del modernisme. I va tenir molt èxit. Una casa que no hi havia bany. Hi vivien 7 persones i tots havien d'haver d'anar a rentar l'aigüera. I era una casa que sortia amb revistes d'art. Bé, són coses... Això és un record molt fort, quan el veus aquí. I ells hi ploraven quan pensaven en aquesta casa. Ai, que maca que era, ai, que maca que era. I una cosa, cada t'angoscia de veure-la. I tu jugaves a la casa quan eres petit, estaves allà, recordes, quins records tens? Que jugaves per allà a la plaça, anaves a l'escola? Oh, i tant, molts, bueno, molts records, molts. Com era Sabadell? Acabat d'allà vam anar a Barcelona, perquè el meu pare va perdre el que és la causa de la ruïna, del rifà i tot això, és molt llarg d'explicar, però molt interessant, ple d'anacronisme. Vam anar a viure 3 anys a Barcelona, i Barcelona també va ser molt interessant. Vaig anar-hi els meus pares i se'm van portar l'oncle, que el meu pare havia arruïnat, aquelles coses del comerç i tot això. En aquella època estava mal vist, oi? I el meu pare que va fer quiebra, aquestes coses. I també en té records molt macos d'allà. Un dels records més macos que va finalitzar, si tu vols, a París, és que el meu pare va posar un magatzem de teixits al carrer de... com es diu ara? Joaquim Costa, al costat del Teatre Goya. A Barcelona. A Barcelona. I allà venia un noi a fer una mica d'aprenent, feia de tot, escombrava, que allà, i a mi em portava a un col·legi particular a la plaça d'Urquinaona. Tot això em queda una mica balat, perquè jo tenia 4 o 5 anys, però ho recordo encara. I un noi molt maco, un noi que dibuixava, pintava, una mica esbarat, revolucionari, però el meu pare se l'estimava molt bé. Passen anys, jo tinc la beca per anar a París, un dia torno a València i li dic, què has vist? Gent de casa nostra, allà dic, sí, precisament hi ha un xicot que et coneix de nom una mica i dic, oh, com és això? Com és? Més o menys va ser així, oi? I em diu, sí, aquest xicot se'n va anar refugiat a París, però dibuixava molt bé, feia cartells revolucionaris a Barcelona i tot això, no sé com se diu, no, ja t'ho diré, espera't. Es deia Antoni Clavé, dic, què diu ara? L'Antoni Clavé, Aquest és el que m'acompanya a mi, és l'Antoni Clavé, perquè és un dels grans pintors d'Europa d'avui dia. I tant, l'Antoni Clavé. I bé, el pas que jo havia anat a veure ja el Clavé i la seva mare, Xavier, senyor Clavé, bé, s'ha acabat, oi? I li feia molta il·lusió perquè era català i era barceloní. Xavier, vine a menjar, i la seva mare, i una senyora Vallès, molt valentí. Ai, parlin de Barcelona, ha canviat aquí. I bé, el senyor Antoni. I quan li dic que torno a París, i bé, un dia també vaig a sopar a casa del Clavé, i l'Antoni em diu, Xavier, així li vaig explicar tot això que havia dit el meu pare. Tu eres aquest nen d'allò dels magatzems Goya? Sí. I es posa a plorar com una que diu, Xavier, que jo t'acompanyava, és com si fossis el meu germà petitet. Dic, ja ho sé, Antoni, però jo no vaig relacionar, un senyor ja de 40 o 50 anys, a pensar en aquell noi que en tenia, no sé, 16 o 17, no sé. La vida dona va ser molt maco, i dir coses així, en tinc moltes. I llavors de Barcelona tornes a Sabadell? Tornes? Acabat, sí, exacte, sí. El meu oncle venu a la casa Arfa, a la casa Còrec, li van dir,
s'ha de rifar, s'ha d'establir novament, a Sabadell, l'ajudarem, i es va establir a la via Massaguer, el 44. Fins ara hi ha hagut una oficina de loteria, Sí. allà. El gran rifar, el gran fotògraf. Sí, sí. I allà hi va haver un canvi. Jo començava a sentir, jo tenia il·lusió per pintar i dibuixar i veia que el meu oncle s'estava envellint una mica, que no tenia l'interès que tenien aquests carros obscurs de la primera galeria amb llum cenital. Bé, es va recuperar una mica, oi? Però ja era molt gran i acabat bé la guerra d'Espanya. I al començament de la guerra d'Espanya us en podia explicar 10.000 també, de la gent que va passar per allà. I ja d'aquesta època que estàs aquí a la via Massaguer, que hi ha el rifar a la via Com? Massaguer, que de l'època aquesta que el rifar ja està a la via Massaguer, Sí. tu ja comences així a pintar o a dibuixar i ja tens... Sí, jo anava als escolapis. I com eren els escolapis? Sí. Bé, aquella època per nosaltres era una meravella, era el més maco que hi havia a Sabadell, era una gent molt oberta. I allà va passar una cosa que tinc d'anar amb compte a explicar-ho perquè hi poden haver males interpretacions. Jo me'ls estimava molt, però penso que el col·legi que va haver acabat, quan es va acabar l'època religiosa dels escolapis, i se'n va quedar la Generalitat, el govern de la República, i va haver un pas endavant. Però va ser molt dur per nosaltres, que és la veritat, saber que 6 o 7 pares d'aquells que eren tan macos, el meu pare Lluís tenia 21, 22 anys, que un dia venen un grup de nens a trucar: Xavier, vine a córrer, anem a la Riereta, que hem trobat el cos del pare Lluís, unes senyores, unes dones amb destral, l'han mort. Jo vaig estar malalt, que és la veritat. Ja en aquella època jo no arribava a dir l'esquerra, la dreta, els nacionals, els no nacionals, havia mort el pare Lluís, això era molt fort per mi. I així que en tinc un gran record. Però acabat quan hi va entrar l'escola de la Generalitat, va ser fabulós d'una altra manera. Classes en plena natura, classes a Can Feu. Com era això? Era molt maco, era una cosa completament nova. Això durant la Els República. nens ja no treballaven amb pupitre, una tauleta de 4, amb llapis de tots colors, ofert per la Generalitat. I un dia un senyor de Barcelona, acompanyat d'un grup de noies, de mestres, diu: nens, heu de dibuixar perquè farem una exposició a París. I jo dic: on és París? Que són d'aquí, que és al costat de Barcelona, on és? Diu: no, és a França, que vam fer dibuixos, jo també vaig fer el meu dibuix, i es va exposar al Gran Palais de París. Els infants de la guerra d'Espanya, infants de la Generalitat de Catalunya, que ofereixen una exposició als nens de França. Això va ser fabulós, va ser molt bonic. És la primera vegada que jo exposo a París. I acabat el Gran Palais, mare de Déu. Això era molt important. S'hi vaig exposar. I com era Sabadell a la República? El temps de la República com eren els carrers? Ui, molt diferent d'ara, molt Sí, diferent d'ara, ja, era això. molt diferent d'ara. Era una ciutat que no era acollidor, saps? Perquè tothom treballava, tu veies. Al matí, a partir de les 9 del matí, era un desert, tothom treballant. Però a la vegada era maco, jo venia de València i m'escoltava el so dels salers, pum, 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 pum. Tot el dia aquest soroll. Passaves al costat d'una quadra, hi havia com un halo, unes olors de teixit triturat, de productes químics. És una cosa estranya, oi? I acabat la sortida de les fàbriques, els homes amb brusa, la fiambrera, tots de pressa. Quan sortien les noies, les cosidores, criadores, tot això, que li deien les xinxes. Sortien totes les xinxes juntes i molts nois en broma les veien a venir, cantaven les xinxes, quan surten van de 3 en 3,
l'una diu a l'altra, no, mira el teu promès, no, guaita el teu promès. Això era deliciós. Era un Sabadell molt diferent, però molt atrevent, era únic, una ciutat industrial que volia, oi? De fàbriques. Sí, jo hi havia anat molt, perquè... Hi havia el carrer Manresa, no? El carrer Manresa. El carrer de Manresa, que era el centre molt estret, era el centre comercial de Sabadell. Hi havia els forners, la Cotilaire... Recordes les botigues? Oh, i tant, tot, i de família i família meva, aquí tenia els forners. Són una germana, la germana del Rifà, del meu oncle. El seu marit era forner. Molt senyor, jo ho havia vist ja de gran. Quan era forner no encara, jo segurament no havia nascut. Però i tant que hi havia amics. Hi havia un senyor que m'estimava molt, que era un dels historiadors, dels primers historiadors que ha tingut Sabadell, que era el senyor Rossell. No sé si l'heu sentit, que era molt amic del meu oncle i a mi m'estimava molt. Jo us tinc de regalar un llibre que n'hi deuen ben pocs. Bueno, data una mica, oi? Però bé, hi ha molta bona voluntat, que és el Rodal de Sabadell. El Rodal de Sabadell, i tant. El coneixeu segurament, no? I tant, i tant. Si jo tinc un volum dedicat d'ell, per això et parlo jo, dels anys 35, 34, 35. Exacte, sí. De parlar. Que era un senyor molt directe, molt maco. I recordes això, el Rodal? Tu hi havies anat Oh, a i patir tant, i tant, la salut. i tant, i que ara recordo molt que en aquell moment jo penso, potser estàvem amb el balanç, però ningú s'escoltava, i això va ser una mica duret, oi? Vaig conèixer un senyor molt interessant, i ara hi ha un bon record, i va deixar molt bones coses fetes, que era el senyor, el creador, el fundador de la Fundació Bosch i Castellac. Se me'n va la memòria, el nom, i ara t'ho diré. Ens sortiràs. Ja t'ho diré. Hi havia el Vicent Renom... Que era molt maco, però teníem ja algunes certes discussions, oi? Que era un gran excursionista. I em va dir, senyor, ensenyar unes fotografies que he fet, molt fosques, les oliveres, és fosc, la nit. Diu, sí, però mira, espera't. Quan facis una fotografia, un quadre, a l'oli o a l'aquarel·la, ho dius, quan facis un paisatge s'ha de semblar molt al paisatge. Perquè si no dius, això és el camí de Santica, però si no ho veus no ho pots dir. I és que jo crec que la pintura no ha de ser això. Pot ser que no s'hi sembli gens i és una bona pintura. Era molt fàcil, molt infantil. I els senyors no ho veien. El Paco Molló. Perdoneu, oi? La meva edat, s'estompa una mica, oi? Però el veig, ell tal com era, que un dia em vam parlar de la Fundació Bosch i Castellac i va emocionar molt a les persones. El veia sempre vestit de negre, morat, quan hi havia alguna festa a la Fundació, però ell sempre espardenyes blanques, immaculades. Era com una joia, un senyor ja vellet, jo tenia potser 6 anys, jo veia ell, un senyor ja de 80 anys, un vestit negre, una camisa blanca amb un botó sense corbata, i molt dilecte, però molt d'aquella època, oi? Bueno, era la manera de ser. I allà jo sento que ja hi havia alguna cosa que volia, però no estaven massa acompanyats. Clar, això ja de la Fundació ja estem parlant dels anys... Que em queda ara una cosa ambigua, molt difícil d'explicar i d'assumir, que és, per exemple, el senyor Duran Camps, Vilarrofat, Vilapuig. Me'ls estimava molt, però no era això el que em feia il·lusió. Jo mirava un llibre del meu oncle, alguna revista que ell comprava, hi ha exposicions que es feien a Barcelona, a Montjuïc, entre cometes, amb pintors moderns, que no eren tan moderns com això, però bé, ja hi havia un pas endavant, una recerca, ganes de fer pintura, de no fer fotografies pintades, oi? I això ja em començava a ballar una mica, oi? I vaig començar ja
Però tot això va ser difícil a Sabadell, va ser difícil. Perquè llavors tu recordes això també, quan esclata la guerra, el 36, Bé, tot això va ser terrible. això com ho vas... Sí, amb molta por, molta fresa. Certes coses feien il·lusió perquè hi havia una catalanitat pujant A Sabadell. molt a Sabadell, lluitant, molt forta, ja grossa. I a la vegada coses que passaven, d'amics que havien desaparegut i tot això, que no compreníem per què passava tot això. Jo ho sentia dir a les persones grans, oi? Ho sentia dir, per clar. Fins molt més tard no me'n vaig donar compte de lo que era en el fons tot això, oi? Clar, Però de petiteta, 5, 6 anys, 7 anys, molt difícil comprendre-ho i assumir-ho, oi? Va ser molt d'una gran ambigüitat, oi? Però en fi, tot va anar bé. Tot va anar... I d'aquella època, això, qui recordes d'aquella època així, abans d'anar a València? De pintors així que havies conegut i després... Sí, bé, clar, València també va ser una cosa que ara potser faig malament de dir-ho, però és igual, jo he sigut sempre molt clar. A València no m'hi sentia bé quan jo era molt petitet, perquè jo sortia d'un ambient d'amics dialectes, del meu oncle, oi? Tots aquests senyors, el Francesc Bosch i Cardellac, el senyor Vilapuig, que jo anava al costat d'ells quan sortia a pintar l'antiga, m'estimava molt a mi, però jo ja tenia una altra mena d'ideal. Bé, arribar a València jo em trobo amb un món molt estrany. La llengua que tothom parlava, no parlava valencià a aquella època, molt poca gent. La gent rogena no parlava de llengua valencià i això m'estranyava una mica a mi. I ara potser és arriscat el que et diré, però aquesta és la veritat. He tingut una tristesa grandíssima, perquè un dels primers amiguets que vaig tenir a València, veí, era el fill d'un torero que es deia Barrera, vam ser els amics, al 126, avinguda 14 d'abril vivien els meus pares, i ells vivien al mateix replà. I ara resulta que segurament ho serà, el director general de la cultura al País Valencià serà un fill d'aquell torero, serà un torero, que també era torero. Això em fa una mica, és la veritat, ho tinc de dir, una mica de mal. Torna a repetir la... Torna a repetir. T'imagines, eh? Perquè això vas a València ja a l'any 40, no? A l'any 40. Bé, esclar, jo a València hi anava, i moltes vegades acompanyat de l'oncle Rifà, durant les vacances escolars, anava allà, però no m'hi sentia massa bé. Dic això perquè al cap d'uns quants anys, quan el meu pare em va cridar, dic, Xavier, vine, perquè jo tinc un negoci, tot això, em faig gran, i aquest negoci serà per tu. Jo hi vaig anar, així d'allà, però no m'hi sentia bé. I un dia, pobret, que era un bon home, el meu pare em diu, Xavier, tu no t'hi sents bé amb un negoci, oi? I pare, és que a mi em fa molta il·lusió dibuixar, pintar. Diu, sí, però has d'anar a una escola de Belles Arts. I bé, em diu, però abans jo ja m'he assabentat, has d'anar a dibuixar una mica a casa d'un mestre. I diu, jo he triat un senyor que m'han dit que és molt bon pintor, que és aquí, que és allà, i bé, era un senyor molt acadèmic, Manuel Sigüenza, però un trollosepà, molt bon home. I va dir, no, ara ja. Diu, xiquet, ja estàs bé per anar a Belles Arts. Ja en sabia prou de dibuixar. I entro a Belles Arts, i sí, va ser una obertura molt gran, perquè quasi tots els condisciples eren valencians de l'Horta, i allà només es parlava valencià. Era deliciós. Fins a cert punt que va passar una cosa immensa, que és molt bonica, però també molt difícil d'explicar. Amb els canvis, tot allò ja era el ple franquisme, van obligar a fer unes signatures que no tenien res a veure amb la carrera artística, que era, per exemple, religió. Jo no sé què hi feia allà,
Bé, hi havia unes coses absurdes. Per exemple, de quin color té de ser el manto de la Mare de Déu? Però si no en pintarem mai de Mare de Déu. Ha de ser rosa, molt bé, ha de ser rosa. De quin color eren els ulls de la Sagrada Família, de tots tres? Esclar, d'aquell país, tot això, una mica foscos, no. Eren de color de misericòrdia, que fa bé de dir-ho. I un dia hi havia el sacerdot i una assignatura també, no sé què feia, que era religió, cultura religiosa. I ens va fer uns dictats. Se m'estompa una mica la memòria perquè fa molts anys i tot això. I eren dictats sobre transport de llenya al Pirineu. I bueno, això ho coneixes a mi, que sabia així, que el meu oncle m'havia parlat. I ho faig, que els italians ho tenien com símbol polític, el faccio, que era un feix de llenya lligat. Bueno, i el feixisme diuen que venia i que en farem un feix. Bé, coses més o menys folclòriques. I era un sacerdot petitet, gras, que ens ensenyava tot això, en castellà. I dicta, va amb un feix de llenya, del llatí ho havia de traduir al castellà o al revés. Jo dic, ara no sé com se diu en castellà, sí, és un af de llenya, però vaig fer veure que no ho sabia. I li dic, tinc de dir que soc català i prou. I hi ha un risc que em facin fora de l'acadèmia, però és igual. N'he de buscar un altre. I dic, senyor professor, perdoni, però ara tinc una petita distracció. Jo estic acostumat a escriure amb la llengua materna i ara no comprenc ben bé, no sé què va dir, ja fa molts anys. I bé, el senyor s'ho llegeix i el pupit de lluny diu, ui, dic, ja està, adéu Escola de Belles Arts. Me'n vaig allà i diu, padre, i diu, vostè, Oriach, m'ho diu en valencià, quan està sol, pensa en català? Dic, sí, pare. I en família parlen? Sí, pare, sempre. Xiquet, continua! Qui era aquest senyor? Va ser el bibliotecari del Vaticà al cap de tots aquests anys. Un dels grans homes que ha tingut l'estat espanyol. Don Alfons Roig, mireu per internet, Alfons Roig, un gran capellà, un gran crític d'art, a aquella època era jove, encara i desconegut. Però això va ser, encara que ho veig allò, que em va agafar així, i ell s'agafava per la sorana i diu, Oriach, continua! I els deixetes, què t'ha dit, Oriach, què t'ha dit? I n'hi havia de molt valencianistes, sobretot que encara viu. I té un any més que jo, encara viu a València, que és un xicot molt maco, que també l'han nomenat a tots els, l'han nomenat acadèmics de Belles Arts. Que m'ho volia dir, acabar d'aquestes coses que van passar, oi? I estàs aquí a l'acadèmia, aquí a Belles Arts a València, i després ja te'n vas així. Sí, per l'acabat també va ser una aventura molt maca que vaig viure de jove, però no voldré cansar-vos amb tot això. No, perquè ens interessa això, és la part més de Sabadell. Ja al final de Belles Arts es va crear un grup de pintors, una mica treballàvem i hi havia uns conceptes contra l'acadèmia oficial, oi? Hi ha més lliures, però bé, no era molt modern tampoc, i que vol dir ser modern, bé, això ja és la part. És una altra discussió. I bé, es va crear aquest grup, tots els nois tenien Manolo Gil, Montañana, Carmel Castellano, tenien 2 o 3 anys més que jo, però els va agradar el que jo pintava. Ja tenia jo un petit taller a València.
I em va dir, mira, la pròxima exposició del grup 7 t'ho hem format les parts. I jo, home, gràcies, i tot, molta il·lusió, i vam fer. I el primer que vaig exposar va ser fabulós, una crítica, veiem avui dia, hi ha un autoretrat, poc corrent avui dia, ple de bons auguris, una paleta rica i sensual, cosa als 16 anys o 17, et fa molta il·lusió. I un bon dia encara hi havia una exposició de grup 7, el director telefona al meu pare, perquè els altres no tenim tipus telèfon, I diu, miri que demà o demà passat ve un crític d'art de París i vol veure l'exposició, que vinguin els pintors, I pare, jo no hi vull anar. Que li has de dir un senyor que no entens el que diu. I bé, hi vam anar al final, i tots allà davant, jo que era molt, sempre he sigut molt tímid, una mica darrere, era més jove, i aquest senyor s'ho va mirant tot, i es posa davant de les obres de Manolo Gil Pérez, un gran pintor, molt bon pintor, el millor de tots nosaltres. I aquest senyor li diu, sí, és molt bona pintora espanyola, indudablement és espanyol, és lògic, oi? Però, diu, vostè coneix el català Nonell? Diu, sí, esclar. Diu, molt a prop de Nonell. Pensi que Nonell ho va fer 40 anys abans. Va mirar. I jo tenia coses que ja ho coneixeu segurament, una mica impressionistes. I diu, i fa així. Ui, jo, mare de Déu, m'amago darrere una cortina. Diu, de qui és això? Diu, el director, senyor Abat. Diu, on està Xavier? I un altre diu, darrere de la cortina, senyor Abat, que no vol sortir. I aquest senyor vingui i diu, quina edat té? No sé, 17 anys o així, o 18. I em diu, vostè s'ha format potser segurament a Barcelona, no? Dic, no, m'he format aquí a València. Perquè a Barcelona es veu alguna cosa així. I vostè no té ganes d'anar a París? Dic, ui, és molt lluny tot això, sí, quan sigui gran, potser sí. Ho aniré a visitar. I diu, bé, molt bé, continuï. Va passar un mes, 2 mesos, 3 mesos. I un bon dia, a la tarda, el que no quis de casa el meu pare, i el meu pare hi era. Jo vaig obrir la porta i veig un huissier, amb una gorreta, Institut Francès. I diu, senyor Uriach, sí, diu, pare, és per vostè. Diu, una carta. El meu pare se'n va al menjador, llegeix la carta i ve amb llàgrimes als ulls. I em diu, Xavier, estàs convidat a anar a París. A París? Què vol dir això? Sí, estàs convidat, mira, t'has de presentar tal dia a l'universitat, no sé què, no sé quantos, no sé. Ui, mare de va ser una goia, a París. I quan me'n vaig anar a París, a aquella època, imagina que ara hi va, el tren ple. Això estem parlant dels anys 40. No, això era dels anys 50. 50, que vas a París. Que vaig a París als anys 50. I què va passar? Bueno, me'n vaig anar a París i va ser una aventura, esclar, arribar. Aquell moment ha de canviar tot, per aquell moment. Mira, amb el tren anava jo sol, fins a Toulouse jo sol al tren. I a Barcelona, a Portbou, només jo, ningú més. Tenia por física. I va ser molt maco, va ser impressionant per mi, i sobretot aquella època, vull dir, faria riure d'això. Però aquella època va ser fabulós perquè arribo a l'estació de Perpinyà, jo baixo, dic, ara sí que no sé quin tren tinc d'agafar. I ve un senyor amb un llum, amb un setrill d'oli. Mais si le vaig a fer... I no hi havia ningú, dic, sí, se ria. Dic, où est-ce que vous allez? Dic, vaig a Paris. I diu, que ets català, no? Dic, sí, bé, doncs parla català, home.
Jo dic, oita, a França hi ha el senyor. Res, mira, bé, puja aquí. No, fes una cosa, em diu, nano, vine a mi. Fins a Toulouse pots anar de primera a dormir perquè no hi ha ningú. A partir de Toulouse a París has de tornar al teu celler. Dic, no val la pena, ja em quedo aquí. Va dir, això va ser fabulós, fabulós. Va ser molt maco, molt maco. De Toulouse cap a París, i a París... I cap a París, bueno, i París va ser... Esclar... No coneixies ningú, no? No coneixies... Sí, coneixia bastant. Hi havia el Clavé, hi havia alguns amics ja que jo havia conegut ràpidament. A València, a Barcelona, hi havia l'Antoni Tàpies, de Catalunya hi havia el Xavier Valls, pare que va ser primer ministre. Ah, sí, del Valls? El Valls, sí, el seu pare, el Xavier, era pintor. Era pintor. Molt bon pintor. Què feia? Què feia? Quin tipus de... Molt difícil, perquè se sap greu dir-ho el que feia, però ho feia tan bé, hi havia tanta poesia, que jo considerava sempre una bona pintura. Feia una tasseta de cafè blanca, un tovalló mig plegat i una taula, i quadres petits així, però deliciós. Pintava molt poc, però una persona maquíssima. El Valls. Si ho sapiguessin que el seu fill era primer ministre de França, s'hagués mort d'un disgust. No ho va saber. No va arribar. Ah, sí. El Tàpies, perdó. El Tàpies és molt maco, però és que allà molt humil. Jo torno a Barcelona i ja no et coneixia, el Tàpies ja no... Ens havíem creuat alguna vegada i ja ni hola et deia. I en aquella època sí, esclar, érem tots al mateix nivell. Tàpies, el Clavé, el Valls... El Clavé ja era un gran senyor i el Xavier Valls li costava una mica tirar endavant, perquè feia una pintura, si tu vols, molt ben feta, molt maca, molt poètica, però no era del nostre temps. Però ell, com a persona, una persona deliciosa, completament diferent del seu fill. O del seu fill, jo el coneixia molt perquè venia cada tarda a berenar a casa amb la meva filla, eren amiguets, sortien junts. Perquè a París on t'instal·les? Quan arribes a París, on vas a viure? On t'instal·les? Jo vaig viure 2 anys al Col·legi d'Espanya. Col·legi d'Espanya. A la ciutat universitària, que és allà on vaig conèixer la meva futura esposa, sí. Per casualitat. La cosa més casual. Una noia que no sortia mai de casa, que no havia anat mai a ballar, però de l'acadèmia que estudiava ella l'anglès, els hi van enviar una invitació que el Col·legi d'Espanya feia un ball internacional per acollir estudiants espanyols, érem 4 de casa, els espanyols de la ciutat universitària, i allà ens vam conèixer. I estàs allà a París, ja pintes, i a Sabadell tornes? A Sabadell vas tornar? Vaig tardar molt a tornar. O sigui, perquè van haver problemes, inclús em van dir que la premsa havia dit que jo estava condemnat a mort fusellat. Per què? Perquè no m'havia presentat a la caserna quan em tocava en el servei. El servei militar? Sí. I els meus pares, i sobretot aquesta carta és molt maca, de Manolo Gil, del gran pintor del grup, que vaig començar jo a treballar a València, em va dir, Xavier, si no vens ja t'envio la còpia d'un diari que estàs buscat i et fusellaran. No solament va ser així, que el meu servei militar, algú que a mi no em coneixia a fons podia pensar que jo era molt hipòcrita, perquè em va anar molt bé. Molt, però molt, va ser una cosa no us ho podeu imaginar. Jo vaig fer enfadar, a davant meu, el tinent coronel en cap de l'exèrcit espanyol a Andalusia, perquè es pensaven que me'n fonia d'ell. Jo sempre he tingut un problema amb la R. Però abans d'anar a París, i el meu pare ja la tenia, dient R, una porra, diem una boga. I aquest senyor, un bon tinent coronel de l'exèrcit espanyol,
al cap de 3 o 4 mil homes, que hi havia un campament pro-militar de Ronda, a Andalusia, havien de tenir ja, me decidir per aquest, un soldat que donés les ordres a 3.000 homes, a la derecha, a la izquierda, su lugar de descanso, aquestes coses, bé. Mare de Déu, esclar, tu també a mi no em tocarà perquè davant de 3.000 homes, oi? I jo pensava, oi, Déu no sé, doncs, si em toqués a mi, em suïcido. Y yo ve, caballero oficial Francisco Javier Orina Oriaki, sí, no sé. No sé, arriba a Espanya, o viva Franco, no sé. I al costat del cavall amb ell, un home petit, sec, cara d'enfadar-se sempre, i diu, bueno, és que això me diu, ara provaré jo aquesta zona, aquesta gent, soldados, perquè és més que un batalló, ja no podia dir un batalló o companyia, soldados, izquierda, el coronel. Pum, pum, bien, muy bien, muy bien. Digo, repita usted. Y yo digo, soldados, izquierda. Tothom rient, i ell enfadat, i va un comandant que m'estimava molt, un home que era universitari, molt interessant, però era comandant de l'exèrcit, no sé per què. El va salvar al cap de molts anys amb una exposició que vaig fer jo a València, a l'Ateneu de València. I li dic, és que aquest senyor ha viscut 2 anys a França i li costa molt la R, no sé què, no sé quant, i va passar. Però va ser tot el meu passatge a l'exèrcit espanyol va ser d'una ambigüitat grandíssima. Jo tan antimilitarista, perquè no sé com em van agafar, jo sé que un dia fèiem instrucció i el xef que teníem era un xicot de València que es deia Barratzina, molt patriota, i ens feia fer instrucció. I era ja graduat, que nosaltres encara no ho érem, ho vam ser 2 anys acabat. I aquest noi em va preguntar coses, jo li vaig contestar expressament, fent expressament, i tothom, tots els soldats reien. I ell imagina com s'enfadava, perquè em diu, aspirando ya que no portes el fusell, dic, mi teniente, no sé, es que me he olvidado el sombrero y la escopeta. Déu-n'hi-do. Això no va ser res. Al cap de 2 o 3 dies, el capità de la nostra companyia, ara farem un examen perquè tots sou enginyers, a repartir càrrecs. I bé, els enginyers hi havia els 7 nois, que tots venien de València i 2 de Barcelona, que han fet estudis que no són d'enginyer. Hi pot haver problemes, i efectivament hi van bé. I em van demanar una regla de 3, un problema d'enginyeria, i dic, mi capitán, amb el accent català valencià, mi capitán, es que nosotros las matemáticas y eso no es lo nuestro, y todos, cállense, callin. I bueno, doncs també vostès que són, som de Belles Arts de València, 2 que venen de Barcelona, no sé per què van venir. I bé, ens han posat enginyers. I bé, una cosa o l'altra jo que he fet, i saps què? Farem la plana major, perquè hi ha el camuflatge, hi ha moltes coses sobre la pintura se poden fer. I, bueno, aviam, quins junts, són 7, oi? De Belles Arts són 7, sí. I, bueno, aquest mateix, Oriac, oi, mare, em toca a mi. Bueno, i allà va ser una cosa completament imbècil, de nivell, pels enginyers. Perquè em diu, bueno, dígame, aspirante Oriac, ¿qué clases de pintura hay en el mundo de la pintura? Dic, comandante, mi comandante, o no sé què, hay la pintura al agua,
la pintura al huevo, la pintura a la gelatina, la pintura a la cola. I cada vegada que deia una cosa, la gelatina, el huevo, tots reien. Y mi capitán, no hace reír, es verdad eso. La pintura italiana es del siglo XVI, la pintura de la caseïna, mateixes grasses. Bé, saps què? Ens van fer caps de la Plana Major. A peu vaig conèixer tota Andalusia. Tota, amb unes coses tan maques, vaig veure. I els altres hi anaven amb tancs, amb cotxes militars, i nosaltres a peu, pum, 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 entrant per cases de pagès, fent dibuixos, prenent mires, va ser deliciós. I saps què em toca? Acabat, que tot Espanya em va parlar, i això em va fer molta vergonya. Em criden a baix i em diuen, Ullat, s'ha de fer un retrat del general Franco, però que faci 4 metres d'alt, allà era ple campament, i ui, mare de Déu. Bé, en pintura, no, voldríem una cosa més, com un tapís, que fos una tapisseria. Diuen flors, per exemple. Dic, ui, a aquesta època a Andalusia no hi haurà flors per fer això. Això s'hauria d'anar a València, a Barcelona. I dic, comandant, això ho podríem fer en paper. Fulletes de paper, fem una floreta, 2 o 3 colors. Home, si li sembla, ens van donar un permís per anar a Ronda. I 2 o 3 valencians ens anem cap a Ronda a buscar paper, caminant com una persona lliure. Vam fer això, carai, escolta, el dia de la festa, tots els militars d'Espanya eren allà a presenciar la desfilada i l'inauguració del retrat del Franco fet per Ullat, els catalans i valencians. Sí, vas fer un retrat del Franco. I el Franco, què va fer? Ens envia un telegrama de felicitació, encara ho tinc, mare de Déu. Tens el telegrama del Franco. Una cosa d'ambigüitat. I no ho vaig fer per oportunisme, perquè m'ho demanaven. Sí. Sí, que el Franco et va enviar un telegrama. Sí, i tant, i tant. París, continuem, estem a París. Sí. París, i llavors a París estàs, si fem una miqueta... Ui, a París, mira, des de l'any 51 fins ara, que vam vendre les propietats i tot això, he estat sempre, de vegades veníem, des de fa 20 anys, potser, amb la Genoveva veníem 5-6 mesos a Sabadell, el reste a Normandia, que vaig deixar molt aviat París. Bueno, no deixar definitivament París perquè teníem casa, però viure molt temps a Normandia perquè tenia molt espai. A Normandia hi havia 3 o 4 ateliers, era un espai, ja us ensenyaré fotografies algun dia, un espai immens. Perquè expliquem, o sigui, a París et cases i llavors vas a viure a Normandia. No, de seguit no. No, mira, va ser una cosa molt lògica i no sé si té molt interès que ho expliqui. Molt per sobre, com és que vas de París a Normandia. Quan em vaig casar, la meva dona tenia la mare, però el pare ho havia perdut ja, i tenien una propietat amb una casa antigua que volien enderrocar i fer una de nova. I la meva sogra diu, bueno, ja ens ajudarà perquè tot allò ho volem vendre, perquè per nosaltres és massa i tu també no t'agradarà si vols viure a París. I vaig anar allà i ens hi vam aficionar amb la meva dona. I va venir inclús un dia el Josep Maria Cabré, un col·laborador i un amic del Joan Brossa, i molt amic d'ell, van passar coses de casaments amb el Brossa, ell i la seva dona. Més val no recordar-ho. I bé, tot allò, mica en mica, hi anàvem. I me'n vaig enamorar. Em vaig posar a ressaurar i va passar una cosa deliciosa, que amb la meva família no haguera passat una cosa així.
A mi que vaig anar a restaurant, gastant-hi diners, posant-hi diners, quedant dit això, buscant un jardiner, i un dia la meva sogra em diu, Xavier, saps, no continuïs, perquè t'estàs matant, i jo tinc un fill, i per ell l'interès és l'interès. Un dia t'has de pagar tot el que fas, això no pot ser per tu, ja veig que ets bona persona, però no ho facis, això s'ha de treballar amb el meu fill. Bé, mira, no, els diners són els diners per a la gent, i tot això no ho he mirat mai, jo si treballava per un altre. I un bon dia, el meu cunyat em telefona, Xavier, sembla que tu ja ho sé, t'interesses molt per la propietat i fas coses, anem de parlar una mica, perquè el dia de demà podries tenir problemes. Jo no ho entenia massa, oi? Però bé, em diu, ja ens veurem la setmana que ve, va venir, i diu, no, saps què? Si tu vols, ho pots comprar, però hem de dir-ho amb un expert, que fixi el que és, perquè tot això és molt gran, hi ha 3 cases, i... Només jo us demano una cosa, va dir a la seva germana i a mi, que l'expert l'anomeni jo. Jo dic, mira, jo no li vaig dir, però vaig pensar la seva germana, va dir, has vist? No perden el nord, saps? Has d'encorar que a França la gent... Bé, que vingui l'expert, sí, jo al cap de 15 dies veig un senyor amb un sorell petit, allò, tan francès, un bigotet, i dic, soc l'expert que va de la part de Jarneron. Ah, sí, el meu cunyat, sí. M'ha dit que, bé, li tinc dit una cosa, senyor, el seu cunyat m'ha dit una cosa, que s'ha de treballar el que dicta la llei, jo enganys no em pot fer ningú. M'ha demanat una cosa que és el límit. M'ha dit que tot això jo ho valori el més baix possible, que jo no tingui cap problema. Vaig quedar així. Que res, em deia, ell per 20 francs li vendria, però que els papers siguin nets, que sigui de vostè. Dic, home, és maco. I jo agafo tot i dic, Jacques, no, mira, jo tardaré 30 anys a pagar-t'ho, però això és patrimoni dels seus pares i és teu. Dic, quasi, Xavier, que em fa il·lusió, però sabreu que jo en tant pugui venir. El meu cunyat era un home molt ric. Com era molt rica, la família de la meva dona. Però nosaltres no ens van deixar ni 5 duros, ni vam voler 5 duros. Ni la meva dona, la seva filla, ni jo. La meva dona no va treballar mai, tot es va viure de la pintura que jo feia. Tinc bons records inoblidables. La Normandia, no? A Normandia. Normandia va ser un lloc conegut amb la creació de les biennals d'escultura, exposicions de grans pintors contemporanis, i havíem exposat també de casa nostra, o Tàpies, ja us donat documents un dia de la gent que va ser el comitè d'honor a les biennals d'escultura. Sí, va haver molta activitat. Llavors, diguéssim, estant allà a Normandia, vens a Sabadell de tant en tant o no? Sí, i tant, i vaig fer molt bé, jo he fet exposicions constantment a Sabadell. Així, recordes dels primers cops que vas venir des de França a Sabadell? Com ho vas trobar canviat? Home, sí, clar, i tant, cada vegada més canviats, i tal. Però hi havia una certa nostàlgia, feia falta aquell món del treball, de la música dels talers, tot això ho ignoraves, però és lògic, un món avança, però sí, sempre trobar amics, en canvi, com per exemple, no sé, jo he passat per València i no em queda cap amic viu, tots són morts, no em queda ningú, no conec ningú, ni la família, ni parents, res, ningú. A Sabadell sí, mare de Déu, tothom, Déu, Xavier, Déu. Ja, a Sabadell parlem una miqueta de personatges de Sabadell, per exemple, el senyor Vilarrufat. Jo me l'estimava molt, i ell també. Perquè com el vas conèixer? Ja ve de molt lluny, el senyor Vilarrufat, i tant, li tenia un gran respecte. Jo anàvem a veure sovint amb el meu oncle i el poeta, precisament valencià, però bé, ja afincat de jovenet a Sabadell, que era la Marcos Alves.
un poeta, molt bon poeta, l'Amat Gosalves, i molt amic i admirador del senyor Vilarrofat. Jo anàvem a veure Sant Sebastià de Montmajor, jo estava molt content, i tant, i tant. I el Vilarrofat ja era conegut, no? Sí, esclar. No, aquest tinc de dir amb tota franquesa el que jo penso del senyor Vilarrofat, que hagués pogut ser un gran pintor, perquè tenia coses molt boniques, molt maques. Per exemple, hi ha un retrat del seu pare, el senyor Vilacinca, que està sopant, el coneixes, el recordes, allò és una meravella de pintura, allò és pintura. El que jo no estic d'acord, i això és per amistat i per amor que tinc a aquestes persones, que ell va estar una mica apretat, penso, pels amics, per la família, que va acabar la vida fent retrats de senyores de Sabadell amb el collaret de terra. D'altre que no va seguir... No va seguir més la cosa artística, no? La vena més... Exacte, perquè era molt maco el que feia, molt. I com que era baró, era molt maco. Ara, l'última obra del senyor Vilarrofat, no hi puc estar d'acord. Perquè precisament m'ha agradat molt les primeres coses, era una lliçó de pintura, era molt bon pintor. Molt bon pintor. El que va passar amb el senyor Vilapuig. Què va passar? Bé, el Vilapuig era un senyor de molta facilitat, que pintava més bé que la majoria de paisatgistes de Catalunya, de l'escola d'Olot i tot això. Però què va passar? Hi va haver un moment que els seus companys ja s'orientaven cap a un altre món, miraven més a l'exterior, el que feia als Estats Units, Alemanya, França, i bé, és que va estar 10 anys sense pintar, reflexionant, pensant en pintura. I al cap de 10 anys s'hi torna a posar i repeteix el mateix. Que tenia ocasió de fer una altra cosa. I el senyor Antoni Vilarrofat és això, que com que era baró n'hi havia pocs, un ofici extraordinari, un home fort, dominant, i va acabar fent ninetes. No, això no ho puc, soc un home honest. Honest i me'ls estimava molt, és per això que ho dic, comprens? Quina colla hi havia més, això, a Sabadell? Hi van haver que no van tenir ocasió de seguir pintant perquè treballaven, però gent molt interessant. Per exemple, l'Andreu Castells, que era molt conegut com historiador i també pintava. Però com pintava? Però molt bé, era preciós, perquè ha fet 5-6 quadres, ja n'hi ha prou, però molt bon pintor, un gran pintoràs. I vas tenir tracte, no? Vas tenir tracte amb l'Andreu Castells. Oh, sí, acabat hi havia el Llorenç, que també va fer, com es deia, el Llorenç, el Josep Llorenç, 6 o 7 coses, però precioses, maquíssimes. El Ramon Folch. El Ramon Folch, el poc que va pintar molt bé, però acabat ho deixen estar i busquen la via còmoda, que és el que va fer el Ramon Folch. Amb ell havíem discutit molt d'això. No és una crítica gratuïta que jo faig. Amb ell havíem parlat de sí, perquè mors la vida, la família, sí, potser sí. I llavors, allò a finals dels anys 50, si ja em corregeix-me, surten els gallots, no? També els gallots de Sabadell, el grup Gallots. Bé, l'esforç va ser important. Hi va haver un esforç, una voluntat important més que els resultats. Va ser un dinou que era molt vàlid, que és el que fa falta una mica a l'obra i a la vida del senyor Duran Camps, del Vilarrofat, del Vilapuig. El saber dir no, és per aquí, perquè ho podíem fer aquest per aquí. Això és el famós, oi? Perquè veus pintors que dius, bueno, no te'n vull citar, dius, bueno, esclar, és que aquest senyor no dona més de sí, està bé, però ells sí que podien donar més de sí. Perquè el senyor Vilarrofat era pintor, però no va voler aprofitar, no? I això ja és cosa d'ell. Ara, no pareix que jo sigui sincer. No, està bé. I així, a nivell humà també tenia un tracte. I dic, en el fons, és un senyor que jo respectava molt. Clar. Però molt,
I a mi m'estimava molt, i tant. I amb el seu fill hem sigut molt bons amics. Jo el seu fill pensava el mateix del seu pare. Bueno, I bueno, anava a dir, per exemple, fills i nets del senyor Vilapuig, són genis, són allò que és un senyor vell com jo, de prop de 100 anys, sí, els admiro molt. L'Oriol Vilapuig és un dimoni pintant, allò, té una sensibilitat, una intel·ligència, una força grandíssima, unes iniciatives que, és fabulós aquell noi, fabulós, tot. i això això diguéssim, Eh? això que es dona o és fruit de Sabadell, es dona o es cosa Ah, de no, família, no, o és de caràcter, és de caràcter. de caràcter, Perquè és i tant. curiós, no?, que Sabadell I tant. sortiu tots vosaltres. I tant, i curiós. tant. Però és una cosa que m'ha perseguit, aquesta cosa de ser honest, perquè mira, a mi m'han passat coses que jo he volgut, que d'un altre nivell, un nivell més alt, perquè ja era gent molt gran. Quan jo tenia uns 21 anys, encara estava a París, i me'n tinc de tornar a València o Sabadell, no sé on aniré. I bueno, però antes de marxar faré la meva mare, que a la meva mare li agradava molt l'impressionisme, que els quadrets de Monet, allò tan petitet, o Sena, amb les senyeres, i n'hi faré uns quants. I durant una setmana només en vaig fer potser 50. I un bon dia allà ve una senyora amb 4 o 5 ossets petits, un sombreret ballet, un vel així, i em va dir, bonjour, monsieur, no era francès, oi? Però resulta que era americana. I em va dir, quina cosa que pinta vostè, que deliciós, que deliciós. Cubent, dic, no senyora, no m'ho n'he preocupat mai. Diu, jo sí compro aquests. I em va donar un feix de diners i diu, porti'm-els a casa. No, tingui ja, m'ho pagarà quan jo li porti. No, home, ja li veig amb la cara que és un procés. Bé, va ser així. I em diu, segueixi així, jo li compraré tot perquè ho venc a Califòrnia. I els amics, carai, quina sort, que content, aquí i allà. No puc continuar, li vaig dir, senyora, no, me'n torno a Espanya perquè això no puc fer, de vendre el que a mi no m'agrada. Saber dir no, s'ha de saber dir no. S'ha de saber dir. L'honestedat, no? L'honestedat. Esclar. És així, no hi cadascú. Però no, com si aquests senyors no tinc res en compte, els he estimat molt, però... I Sabadell, com trobaves Sabadell? Quan arribaves aquí als anys 60, com la veies, la ciutat? Home, és una ciutat que a mi m'atrau molt, Sabadell. Hi ha una mena de cosa, un caràcter, un esperit. De vegades hi ha un petit abús amb això que dic quan es parla de pintura, d'escultura, d'arquitectura, perquè és molt difícil explicar-ho ara en uns moments, oi? Però a Sabadell hi havia la possibilitat de fer-ne una ciutat que es ve històrica, molt bonica, que tot s'ha desfet. Pensa que a l'actual plaça Major, el que abans hi havia el Globo i ara acabat va ser Calmaçons, Calamanena, que en deia, tot això, hi havia hagut cases del segle XIV. Cases gòtiques hi havia, que era molt... No ha quedat res, s'ha trinxat tot. A la Rambla hi havia 2 o 3 exemples modernistes, vosaltres potser no ho heu conegut ja, que eren deliciosos, eren molt bonics, s'ha enderrocat tot, no ha quedat res. Fora l'hotel suís no ha quedat res. Si això em dol, no ho critico, perquè la meva ciutat que m'estimo molt, si no, no fos aquí, no haguera vingut, perquè de Sant Feliç hi estan moltes coses, El patrimoni, no hi ha hagut respecte pel patrimoni. Eh? Que a Sabadell no hi ha hagut respecte pel patrimoni. No, cap, és llàstima. I recordes tot això, per exemple, els campus, Oh, i tant, els campus, el Cervantes, el Casinet,
El Cassinet, ho recordeu vosaltres? El Cassinet d'allà de la Creu Alta, sí. encara Jo hi és. havia cantat sarsueles jo quan era petitet allà, però em feien fora sempre amb els escolapis, això era acabat de la guerra, perquè sempre tenia bona veu, una veu una mica de lloro, que encara li tens, però que feia riure quan cantava. Però sempre m'equivocava. Sí que una sarsuela que deia, jo havia de cantar por el humo se sabe dónde está el fuego, y yo siempre cantava por el fuego se sabe dónde está el humo, i venia el pare i deia, no, és al revés, s'ha de cantar por el fuego se sabe dónde está el humo, i els altres deien, no, ara ho torna a dir malament, com així, no ens en sortíem, va dir, millor que no canti, i suprimir la sarsuela. Tot era això que sé, però el Cassinet era molt maco. La Societat Coral Colón, no? Sí, i tant, perquè un dels líders d'allà era un gran amic del meu oncle, un senyor que era molt popular a Sabadell, que era el... anava a dir un nom, se'm talla, el Cruells, El Cruells? Cruells, el Baldiri Cruells. Baldiri Cruells. Li deien el Baldiret. Que era un senyor molt comediant que entrava a la Via Massaguer, per exemple, en cases comerciants que estaven dinant tota la família i donava molt de la taula, picava una mica de coses i deia, bueno, ja tornaré demà, i se n'anava, feia riure. Mira, és una del Baldiret, i el Baldiret era sempre així. El Colón, i llavors ja tiraves tirant avall, i llavors més avall hi havia l'Urpí, no? Oh, i tant, l'Urpí, i tant. L'Urpí a davant l'Espanyol. I tant, mira. L'Espanyol de davant, els amos, els gerents a l'època, ja, es deien Torres. I el fill Torres era molt amic meu, de jovenet, havien anat a estudiar junts, i a davant, Calçacs, eren els Castellanes, Castellana. Castellana. Sí, Castellana, sí. Que eren propietaris o arrendaments, no sé, no t'ho puc dir ara, ja fa molt temps. I a davant hi havia el Cervantes, no? Oh, i tant, el Cervantes, i acabat més avall encara, a davant de Correus, hi havia el Casal Català. Allà encara, no sé si és un cafè o que és una botiga, no? Però hi havia un cafè que l'amo es deia Oliveres, Pasqual Oliveres. L'americana hi havia. L'americana va ser abans. Val. Abans, i acabat hi va haver el Casal Català d'Esquerra Republicana, allà. Imagina't. I al costat de casa nostra hi havia la cafeteria, però que no venien cafè al públic. Era el pare, el senyor, que es deia precisament, casualment, Andreu Nin, que era el pare de la pintora, de la Rosa Nin. L'Andreu Nin anava amb una cafetera grossíssima, que havien potser 15 litres de cafè, per les cases i trucava «Cafè!» i servia cafè i pagaven 1 litre de cafè, perquè els treballadors, els servidors no tenien temps de fer cafè al migdia. I l'Andreu, puntual, sagrat, ens portava el cafè a les 11, 12:10, 12:15, i era el pare de la Rosa Nin. I acabat més avall hi havia una altra casa emblemàtica. Ui, mare de Déu, si ja se m'ha tornat que sí que hi havia... Anaves pel carrer Manresa, no? No, que hi havia una casa que feien embotits. La Via Massaguer? Que la Filosa. Tenia 2 noies bessones i que servien, però això fa molts anys, va ser potser 2 o 3 anys acabat de la guerra, ja van tancar. I un dia em va passar una cosa que jo era mort, oi? Venint de París, vaig per allà, mira, encara hi ha la Filosa. Mare de Déu, ja pot passar, senyor, ja pot passar, que no miro per què.
recordo aquesta casa, dic, eren dues vedetes, dues senyores allà que servien. En aquesta casa hi havia hagut una senyora gran que es deia, la senyora li deia Filosa, però em sembla que no se'n diuen. I tenia dues noies molt lletgetes, bessones, que semblaven tontetes, i es deia la filla, sí, som nosaltres dues. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Va ser... Oh, sí. I acabant més avall hi havia una altra casa emblemàtica que feia cantó, que era d'un senyor molt maco, d'un senyor molt intel·ligent, molt sensible, que no sé quin ofici tenia, però al final de la vida va fer d'antiquari, que es deia Sostres, cantonada un carrer de l'Escola Pia. Val, sí, tirant val. Ja molt més avall, oi? I a davant, a l'altra banda, allà on ara han fet obres, que han fet, encara no hi ha anat a causa de la meva dificultat de caminar, hi havia una cèlebre espardenyeria, havia sigut, però ja havien plegat, que es deia a Cala tu llores o tu gores? Això no t'ho sé dir, no t'ho sé dir. Hi havia una noia que no sabia tocar, i sortia amb una escombra i quan es veia ens empaitava. L'escombra. I els nanos li cantaven tu gores, nanos de mono, no sé què. I era que la pobra gent tenien por. Jo no ho feia perquè era molt jovenet i molt petit, ho feia ja més grans nanos de 15 o 16 anys. Anava de la via Massaguer al carrer de darrere, al Ravals. Ravals. Obrien la porta de davant, passaven pel menjador que deien «Oh!» i sortien per l'altra porta. I la noia sortia de boja, la filla d'Autogores, amb una escombra, empaitar els ulls, els haguera fet mal. Això era la... Doncs res, Xavier, estàvem parlant aquí de les botigues i dels personatges de Sabadell. Oh, esclar, i encara en queden d'interessants i de macos, oi? Tindria de preparar una mica, fer un esforç, perquè fa molts anys de tot això, oi? Llavors anaves cap allà i hi havia el passeig, bueno, el que era el passeig a la plaça Major, que allò estava tancat abans que obrissin, abans que tiressin a terra, no? Ben bé tancat no, perquè quan estava tancat jo no ho havia conegut encara, quan ho havia tancat a l'època de que hi havia les peixateries, tot allò. Exacte. Allò no ho he aconseguit jo. Jo he aconseguit encara, ho he vist, i ho vaig viure quan ho enderrocaven, dic, aviam què faran, que no em facin un gra massa. És quan van enderrocar al carrer de Manresa. Jo en aquell moment encara vivia a València quan van començar i no van acabar fins al cap de 2 o 3 anys. Va ser allà perquè va haver molta feina. Esclar, tot va millorar, però porta una nostàlgia tot això, porta una nostàlgia. Però a la plaça, jo hi perdo molt records allò perquè allà hi havia una fonda amb molt moviment. Com es deia, què puc dir? Sí, que estava allà al racó. Sí, una fonda que entraven inclús carruatges. Coca, em sembla que es deien, sí. Clar, Coca, sí. Que el noi era molt amiguet meu, però que tenien, clar. 85 anys, això que dic. I més avall hi havia la primera pintura moderna de Sant Lleí. I la moderna, i tant. La moderna, que acabat va anar al carrer de Sant Antoni i ara cap a Barberà, que era un senyor molt dilecte, molt amic de tots els pintors, allà hi anava a comprar el senyor Vilarrufat, el senyor Vilapuig, el Ramon Roc i tots els joves. A la moderna, és veritat. A la moderna, que es deia Sant Lleí. Sant Lleí, sí. El senyor Sant Lleí. Gent molt dilecte, molt macos i tant. Llavors tiraves avall, hi havia els jardinets, no? Aquí? Els jardinets, que ara era l'Ajuntament. Ah, sí, bueno, tot allò era molt maco, els jardinets, sí, és un record. I l'Uterpa, Sí, l'Uterpa era fabulós, l'Uterpa molt maco. Però hi havia llocs macos, ara no t'ho puc dir, al carrer del doctor Rius, a Cortet, que va d'allà on hi havia l'Aliança Francesa, a la plaça Major, és Cortet, on hi ha l'altra banda.
Allà hi havia, espera't, el que és ara el local de la Viuda, que fa cantó. Allà hi havia hagut un cafè tenda, Colmado, de lo millor d'Europa, Sí? de lo més bonic d'Europa. Jo conec unes fotografies fabulós. Allò del vell París, el vell Londres, el vell Berlín, era això, era molt maco. Això es havia d'anar en compte, que a Barcelona també ho han... També ho han trinxat tot. Això s'ha d'anar en compte que... Com és el que jo ho sento, em sap greu, ho sento perquè m'estimo molt la meva ciutat, M'estimo molt la meva ciutat i això s'ha sigut una mica lleuger, treure coses, oi? Que mira, a l'època contemporània tenim a prop de casa, hi havia una casa especialitzada, ja la coneixíem, televisions, tècniques noves, que és el Creus. Home, i tant, el Creus. Era el millor que hi havia a Sabadell, una gent professionals a un punt terrible, extraordinaris aquella gent. Han tancat i no hi ha successió. Ara fa poc que han tancat, relativament fa poc. Sí, ja Déu-n'hi-do, ja fa un any que un mes i tot. Tancar una botiga així, que no hi hagi una altra persona, com la ferreteria Cases, allò era una meravella, una verdadera meravella. Ho eren els homes, ho eren ja tots dos, eren molt amics amb el Cases. Un xicó molt dialecte, molt intel·ligent, però tenia una botiga, deliciosa, feia passar una botiga de Londres, de Berlín, la quantitat de coses que tenien, diverses, i l'amabilitat. Sí, bueno, tot això passa sovint a les ciutats, a les grans ciutats, oi? No hi havia botigues i rellotgers també hi havia molt. Sí? Rellotgers hi havia. Oh, i tant, i tant, i tant, i Rellotgers tant. també, a Sabadell hi havia Déu-n'hi-do els rellotgers que hi havia, A la moda, que és el que arriba potser També, més lluny. i llavors allà al final que hi havia la Palladero, no? La Palladero. Sí, oh, i tant, la Palladero. La Palladero deien els avis, sí. I com a obsequi de Nadal, els avis a mi m'oferien una volta amb autobús a la Creu Alta fins a la Palladero. Ah, sí? I els avis deien la Palladero. Sí. Oh, i tant. Que passava el tren. Ui, mare de si em recordo de passar el tren. Els primers dibuixos i pinturetes que jo he fet han sigut allà on tinc el taller ara, que uns metres més endavant hi havia el tren soterrat. Bé, no hi havia el túnel encara, passava el tren amb els marges de terra, i anàvem a dibuixar aquests marges de terra, i a darrere on hi ha l'hospital era la Miranda de Can Puigcaner, que era molt bonica. I una vista hi anava molt sovint amb el meu oncle, i una vegada hi vam anar amb el senyor Vilapuig. I jo vaig pintar un quadraret a l'oli, el primer quadraret a l'oli amb tubs que hi he pintat a la meva vida. D'aquí, des d'aquí al carrer aquest de Can Puigcaner. Ara s'hi pot anar, però s'ha de demanar permís per passar per un pati de l'hospital, perquè s'ha tancat i no es podia donar la volta. Era perillós anar-hi, perquè era un penya-segat molt recte, però la vista era preciosa, preciosa. La Miranda de Can Puigcaner, en deia. Veies fins al torrent del Malconsell, i fins Castellà, Sant Llorenç, Puig de la Creu, tot allò era molt bonic. És bonic encara. És bonic. I el Ripoll també el recordes? Sí, el Ripoll també és molt maco, el Ripoll. Estava tan brut com ara o no? Ara està més net o com estava abans? Hi havia una mica més d'aigua i potser més net, oi? Més rialler tot plegat era, oi? Més fresc. Ara la gent hi va molt més sovint que abans no anava ningú. Hi havia fàbriques que abocaven, que tiraven tot el riu. No hi anava ningú. Clar, és que Sabadell sempre ha sigut molt gran. Oh, i tant, jo havia anat molt amb el meu oncle, allà en tinc records també fabulosos.
Em sap greu perquè pot semblar una mica ambigu, fora de lloc, per l'època que va passar allà, jo no miro quina època era, però anàvem molt sovint a Junqueres. I a Junqueres, al cementiri, podia entrar tothom. I amb el meu oncle, amb el Rifà, que era molt bon home i molt digne, i vam entrar dins. I diu, bueno, si et sap greu, no hi entrem, no t'ho miris. Hi havia el cementiri, però tots els morts fora de les sumbes dels nínxols. I eren morts i fa 200 o 700 anys, i molts eren esquelets que encara es conservaven. I sí que el meu oncle diu, veus, això no s'ha de fer, perquè la gent busquen joies, busquen si hi ha diners amagats. Bé. Clar, anaven a veure si trobaven alguna cosa de... I no els tornaven a enterrar. Jo sé que hi havia com una iaia amb el mocadoret i la pell tot groga. I portava mitjons o mitges fins aquí, vermells intactes. La sabata havia desaparegut, les veces se'ls havien menjat, no sé. Només se li veien els mitjons vermells. Encara veig aquella dona a Junqueres. Veus, a Junqueres he patit molt perquè era molt bonic. I la restauració no era molt difícil. I l'han fet malbé. Allò, el palès, apa, vinga ciment gris, vinga ciment gris. No. S'ha de donar amb algú que sàpiga restaurar. Ho sàpiga donar-li. Això també és una part de la meva vida que m'agrada molt. Perquè però tindria de parlar de França, bueno, França ja no ens interessa tant, oi, com està fent. Però perquè a França sí que ho he fet i tinc encara un càrrec vàlid per cuidar-me de tot això. De restaurar? Sí. A França ja n'hi és Sí, més. jo soc membre del comitè tècnic del Fons Regional d'Art Contemporani d'Alta Normandia. Els que decidim el que es compra, el que es ven, els museus i tot això. Però mai dels diners que val. Això hi ha un altre equip que són els comptables, que se'n cuiden si ho poden comprar o no ho poden comprar. Val. I a mi m'han estimat molt, per això m'han escrit dient que el teu càrrec que sempre allò on tindria de ser els bacos. I amb això sí que he fet coses molt maques, molt. I salvat part de patrimoni de Normandia, que era un país, és un país amb molta història, amb un patrimoni immens, i en els ajuntaments tenen coses que ells mateixos no ho saben. Doncs un dia jo necessitava una peça romànica i amb la directora del patrimoni artístic, Elisabet Corneto, una bona amica, anem a l'Ajuntament i que volen una nosa que és de fusta. Ara no estan a l'església perquè fan obres i ho han posat en un armari, perquè això s'ha de llançar l'obra. Hi havia 15 o 20 estatuetes del segle XI, XII. Conservat. Dic, senyor alcalde, atenció, que això val... Diu, això? Què sap vostè? Això no val res. I què volia? Home, precisament que ens en deixessin una, perquè fem una exposició i volem posar una cosa molt vella davant de les coses molt modernes, perquè la gent vegi que no hi ha diferència. Bé, agafi el que vulgui, no? Ja vindrem amb papers, l'assegurança. Diu, assegurar això? No val la pena, explica un moment, si val la pena. I els assegurem els ulls de Londres. Diu, bueno, què pot costar això? Això dic, no, espereu, no hi ha taxa. A més, jo no me'n cuido, però el preu de venda no pot ser 2 milions de francs. I això? Això? I diu, això podíem empadrar tot el poble. I sí, ens ho van deixar, I perquè la gent això que ho diuen, que s'abateix molt tot això, és el vell sí que era maco i el jove, que hi ha una cosa molt belleta, molt bella, policroma, del segle XI, i una cosa precisament d'un català, Marcel Gili, que ni a França ni aquí la gent l'ha volgut reconèixer. I és el millor escultor que ha tingut Catalunya. El millor. Aquí ningú el coneix. Jo vaig anar a la Fundació Miró i dic, cuideu-vos d'aquest home que s'està morint i és un dels millors escultors d'Europa.
Ah, si no està malament. Sí, ja havíem vist coses, esclar, bueno, ja ho anirem a veure. Bé, ja t'ensenyaré, són documents, que la policromia i tot és exactament el mateix. Ah. Amb 12 segles de diferència. I és exactament el mateix, és molt, molt, molt maco. La colla de Sabadell. Bé, esclar, jo personalment tots no els vaig conèixer. Jo vaig ser molt amic, malgrat la joventut, la diferència d'edat, de Lluís Casals. Home, Lluís Casals. Ens vam veure molt sovint a Avinyó, a París, a Sabadell. I la primera exposició que he fet a la meva vida, que encara no havia sortit de Sabadell, va ser els anys 47-48 al monestir de Sant Cugat. La primera exposició, oi? La primera. Va ser que jo no la vaig veure, que estava al campament de ronda, això que us explico. Amb això dels militars. No hi vaig poder anar. I me la va organitzar el Lluís Casals, que seria molt maco. Que m'haguera pogut a la meva joventut ajudar moltíssim, sinó que jo sóc un home molt, que m'amago molt. I això és molt dolent per un pintor. Ara no, oi? Però ara que ja no tinc necessitat, quan era jove em deien per aquí que aquest senyor et vol comprar coses. Jo no hi anava. Això ha sigut la meva vida. I com és que no... Mira, ha sigut així sempre. Mira. I en Lluís Casals, i tant, i tant. Sí, i tant. I amb les filles, amb l'Elisabet, l'última que li queda, oi? Sí, l'Isabel, doncs veiem molt sovint, i la Muriel, molt amic. La Montserrat, també. La Montserrat també molt maca, sí. Que va estar molt temps amb la Muriel, i tant, jo l'havia tingut a la falda, la primera vegada que vam venir a veure'm a París, Home, diuen això, bueno, Lluís Casals també era molt... Sí, a part també feia poesia. I el Lluís és molt maco, un senyor molt bona persona. Bueno, també un senyor de Sabadell, Inclús gràcies al Lluís Casals, sinó que és el moment que jo vaig haver de tornar aquí pel servei militar, el Lluís Casals em va proporcionar un paper d'actor per una pel·lícula, que va ser una pel·lícula molt important per l'època, que era el salari de la por, el salaire de la peur. Ah, sí, el salari de la por? Sí. Què hi vas fer? Jo havia de fer un segon paper, una discussió que hi ha en una taverna, que hi ha un senyor hispanoamericà, perquè em va dir, tu tens la careta d'hispanoamericà, o Lluís Casals, i ho busquen, no, ai, com me'n va. Salari de la por. Bé, hi vaig anar, i mira, no puc fer, mare de Déu, ara que ja teníem tot arreglat, apuntat, no t'hi pots anar? I allà reien una mica, hi havia Lluís Montant, tota aquesta gent que començaven. I acabat jo vaig dir, però jo tinc un amic més gran que jo, que potser ho faria, i potser més bé que jo, perquè és un home que ha fet teatre i tot això, que era el Josep Palau i Fabra, i la va fer ell. Palau i Fabra, sí. El Palau i Fabra, que eren molt bons amics en aquella època, que jo vivia a la ciutat universitària i ell vivia molt a prop d'allà, però en una casa particular que llogaven habitacions, i sí, va fer el paper ell. I van estar molt contents, vaig veure una ocasió molt gran. A més de coses que m'han funcionat, jo he perdut moltes ocasions de gros, així, oi? Home, és que has conegut a moltes persones, Sí, jo, mare, no t'ho pots imaginar. Moltes persones. No t'ho pots imaginar. Tant de Sabadell com de Sabadell també. Allò que diuen Reus, París, Londres, Reus, París, Londres, que diuen. Sí. I, diguéssim, a París també t'has sentit bé, no? A París i Normandia, sobretot a Normandia, no? Normandia. Sí, molt maco, sí, home, ha sigut molt difícil d'explicar perquè ha sigut molt llarg, però hem fet coses, per exemple, a Normandia, que això el clavaven al nas, oi? Els vas posar amb un compromís a tots ells.
amb un compromís que aquí no m'han agraït, però tampoc necessitava que ho agraïssin, oi? Però va ser coses d'oportunisme polític, que acabat van avall, ens volia ajudar molt el Max Kanner, jo Pujol, però acabat tots dos se'n van anar una mica bé. Que va ser amb les aventures d'exposicions a Normandia. Jo vaig fer una biennal, som l'única institució artística intel·lectual que va festejar l'entrada d'Espanya a la Comunitat Europea. I el Consell General de Normandia ho va debatre, dir, no, és que nosaltres estem més a prop potser de la part cantàbrica. Dic, no, senyor, aquí, de caràcter, de tradicions i cultura, més a prop de Catalunya. I això no ho podien confirmar, però els hi quedava una miqueta així, saps? També no van comprendre perquè tots els catàlegs que fèiem ho vam fer amb la llengua original. Hi havia pintors de Suècia, Noruega, Dinamarca, hi havia catalans, ho vam fer la presentació de cada artista amb la seva llengua. I això no els va... I en canvi el que ens va ajudar molt, que fins a cert punt, soc una de les primeres persones que van dir al món, quan van fer la Comunitat Europea, i Catalunya? Oh, a França em va dir gent molt, posada molt amunt. Què és Catalunya? És una regió. I els hi vaig explicar el que era. I agafaven el nas. I una persona ho va defensar molt bé, que va ser una que inclús la Bebe la coneixia, van ser molt amigues, que ha vingut 6 o 7 vegades a Sabadell. I ella li s'estranyava que jo no la presentés a autoritats i tot això. Dic, a Sabadell tot això tampoc interessarà, bé, difícil. Va ser la que primer va ser ella com directora de l'oficina de premsa i informació de les comunitats europees, O sigui, tota la premsa, ràdio, televisió, depenia d'ella. I ella va fer un llibre amb un altre polític dient les nacionalitats que s'obliden. I va posar, ja us ensenyaré la de Catalunya. Que devia pensar pel futur, per la llengua, que tot això valia la pena que s'estudiés el cas de Catalunya. És la primera que ho va dir. I ho va dir gràcies a el que jo li vaig explicar d'aquest problema. Va ser una gran amiga i tant, però molt, molt bona amiga. Li vas explicar una miqueta, Sí, tot, i ell ho va comprendre molt bé. Però allà al Consell General... Sempre hi ha reticències, no? I llavors tornes a Sabadell i et fan aquesta exposició, no? L'any 2000... Quina? L'exposició aquesta que et va fer el Museu d'Art. Ah, sí, bé, no, el Museu d'Art jo hi he exposat ja 3 o 4 vegades. 4 vegades. Però l'última va ser molt maca, sí. I sobretot l'esforç que van fer per cridar una persona com la Pilar Parcerissa, que va fer la presentació, i és molt maca la presentació, la senyora que ho cull tot, molt maca. Jo crec que és els grans crítics de casa nostra, oi? La Pilar, cert. I estàs content una miqueta amb Sabadell? Sí, estàs content amb... Ah, molt maca, molt. Sí, noi. Lo de la ronda Semenov, ens expliques allò que ens explicaves, allò que queien la gent de l'època de la guerra, que menjava la... Ah, sí. Bé, a la ronda Semenov en dèiem, bé, els nanos, i algunes persones grans de la ronda del pa i peixet, perquè les acàcies que hi ha, la flor, és comestible, no hi ha la cosa de menjar, però es pot menjar i no fa molt mal. I amb els nanos anàvem a jugar a sobre del pont de la Riadeta, que era un lloc molt perillós, feia molta por. Jo no ho sabia fer això, però els més grans ho feien.
hi havia les baranes de metall, de ferro, i a sota hi havia el creuament d'una riera que venia de damunt de la serra, de Sant Quirze, i la riereta pròpiament dita. Hi havia molt llot i molta llana mig feta malbé, una pasta amb 2 metres de profunditat d'aigua. Si un nano hagués caigut allà, era repenjar-te les baranes del pont i gronxar-te allà. I passaven a la part ja de terra. Però algun queia a l'aigua i era just... Jo em rodava el cap i no podia veure. I teníem gana, que va tenir gana. I posàvem una cadira vella, follat a la cadira, i agafar pa i peixet. I s'ho menjaven. Era molt maco. Això de la ronda Savinov, Molt, molt. Aquest dèiem la ronda del Salamanov. Com? La ronda del Salamanov. I que va també era una excursió molt a prop del plaça Vilarrofat. El carrer, com es deia? No ho recordo ara, en l'època de la República, el nom ja em vindrà allà. I a l'època del franquisme, el carrer de Somalacarregui. I els avis deien el carrer de Somalacarregui. Sí, aquesta sí, però Somalacarregui. Tot això va ser un poema, aquesta època. Quan hi va haver el drama de la bomba atòmica a Hiroshima, la dona Rafael, la meva tia, va sortir al carrer i dir als veïns i com va dir, els xinos han tirat la bomba astronòmica no sé on, a Amèrica, una cosa així absurda completament. Oh, quina època, sí. Ara que no ens la vinguin a tirar nosaltres, també. Hi havia la bomba astronòmica, tota una època, un folklore, però molt maco. Home, és que Déu-n'hi-do, també, a part de tota la teva feina, esclar, has passat una guerra, dues guerres. Has passat la guerra... Dues guerres, oi, i tant, perquè vam passar la nostra d'aquí. Acabat, vaig anar a l'època de València, hi havia molta ambigüitat, festejàvem molt el nou nacionalisme espanyol. I acabat vaig arribar a França també amb una certa ambigüitat, hi havia, oi? Era la postguerra, no? Era la postguerra, una certa ambigüitat. I també, ara que dèiem això de la guerra, també el de la Leica, t'has d'explicar. Lo? Lo de les càmeres Leica, de Sabadell. Ah, sí, però això va ser molt maco, això, i també per Miquel Arguet, oi? Ja sabeu que durant la guerra, el període republicà i acabat el franquisme, el camp d'aviació militar de Sabadell era més aviat dipòsit d'avions, no sé com ho feien anar, oi? Que era anant a Castellà, com es diu. Ja també hi havia el camp d'aviació. Hi havia el camp d'aviació. Allà, primerament, hi van enviar avions russos que eren supersecrets. Aquests avions, sembla, deien els russos, estaven preparats per si Catalunya resistís més, ho hagueren arrasat tot, perquè hi havia, no sé, potser 40 avions russos, bombardejos aquests, els moderns, que ningú els ha vist. I venien els russos, que jo en tinc molt bon record, vestits de paisans, el senyor, els macos, i veien el meu oncle i deien, eso no es Notre-Dame de París. Sí, quan jo era jove a París. I li demanaven còpies de Nostra Senyora de Notre-Dame de París. Però aquests senyors, russos, amb corbates, carregresos, molt educats, donant bombons a la meva iaia, venien acompanyats d'homes de la FAI, de la CNT, bons homes, gent honesta, però bé, gent d'aquests que només volien cops de puny i prou. I dic, vos ja és acabat que aquests senyors els han comprat això? Ho volem cremar, tot això? I el meu oncle, que era molt valent, i ja li deia, si vosaltres toqueu això, ja veureu el que és tocar. Això no ho toca ningú. Això jo me n'ocupo que sigui una església protestant o catòlica, el que vulgueu. Això són obres d'art, és el monument que jo vaig fer.
que se ho comprava amb ell, que el senyor se'n va anar, no va passar res. Acabat entren els alemanys i es repeteix la mateixa escena. Tots aquests alemanys anaven amb l'Eikes, una càmera nova que aquí pràcticament no es coneixia a Europa, fora d'Alemanya. La mítica càmera Leica. Sí. Però bé, hi havia una dificultat molt gran per revelar els negatius d'una cinta. L'únic que ho tenia, això, era el Llobet, que era el fotògraf més jove. Però pel fet de ser un home d'avantguàrdia, que ja tenia, a mi ja em feia, era jovenet, però ja m'agradava el que feia. El Llobet. El Llobet. Hi havia un clar obscur, uns flus, molts ulls humits, ja tenia una certa cosa que no tenia el de Vilatorral, del meu oncle, del Molí, tota aquesta gent. Per tant, no podia ser ni de l'oncle ni del senyor Vilatorral, era sagrat, com no podia dir una crítica del Vilarrofat o del Vilapuig. Són senyors intocables i sagrats. Bé, no en parlem. Però sabia greu, oi? I bé, aquests alemanys venen i hi ha aquest problema. Aquest problema el meu oncle el resol amb el llauner de davant de casa, a casa al Paret de la Torre, que també ens hem descuidat, una casa emblemàtica. Era el venedor de garrofes, de blat i de palla més important de Sabadell, el Paret de la Torre, molt macos. I venen doncs els alemanys amb l'Eikes sot. Ah sí, i el meu oncle amb el llauner de Sabadell, amb el Pauses, el llauner, van fabricar uns dipòsits d'alumini molt alts, que amb unes agulles de roba hi penjaven la pel·lícula i es revelava allà dins, amb una aixeta per canviar. I el meu oncle em deia, veus, el que tot agrada del senyor Llobet és perquè ho fa amb una Leica, i la Leica pots dominar tu la màquina. Amb les meves màquines, que eres una mica més immobilitzat, oi? Hi ha poc, I amb aquesta no pots fer moltes coses. Durant el dia pots fer un efecte de nit, tocant això, aquest botó, veus aquest. I bé, l'oncle se'l mirarà, si jo tingués diners me'n compraria una, però aquí ha de ser de contrabando i val molts diners, molts diners. Has d'anar a Alemanya per comprar-la. I bé, un dia venen uns alemanys, aquests, ja veurem, demà passat ja estarà revelat. I no van tornar mai més. I la màquina es va quedar allà. La Leica. I venien altres grups, un d'alt i prim i un de petit i gros, semblava una caricatura. I a mi em portaven sempre xocolata. No, xocolata aquella època era. Bé, jo meu oncle diu, aquesta màquina se la va descuidar un amic vostre. No sabeu on és? Hi ha molts que han marxat a Alemanya. Doncs es queda aquí, ja veurem. I uns altres tornen, sabeu algú que es va descuidar una màquina, una Leica? No. El meu oncle s'ha de pujar a l'armari de dalt que no ens la prenguessin. I al cap de 6 o 7 dies dic, nano, demà no tinc feina, anem a Barcelona, anirem al consolat d'Alemanya. Dic, ah sí? Jo pensava que era una caserna, una cosa. Diu, sí, perquè hem de tornar aquella Leica que se l'emportin a Alemanya. Va ser un acte maco de la gent de Sabadell, podríem dir. Bueno, va ser també una cosa... Jo ho he dit a França, diu, sí que és bon home, perquè se l'haguera quedat i ningú... D'un estatat, va ser d'un estatat. Oh, i tant. Ja per anar acabant, així el Molins també hi havia el fotògraf, també el vas conèixer, no? Oh, i tant, el senyor Molins, i tant, però és un senyor molt maco, sí. Veus, a mi em passava ja aquella època, una mica amb això del Vilapuig, el senyor Vilarrofat, el Duran Camps. El Molins no era considerat com era considerat un Vilatorba o el meu oncle Rifà. Cal Francisco, el Rifà, el Vilatorba... Però el Molins era molt més interessant. El Molins té coses molt maques.
molt. Era un senyor allò punyetero, en sabia. Havia fet una sèrie de fotografies, allò, un pinxo, un pistoler, una noia vestida d'home, amb una gorreta, que tenia molta gràcia, que m'ho pensava encara fent el captaire, fent el pagès. Bé, noi... Amb el senyor Molins s'hi podia parlar de pintura, I amb els altres és una mica el que està passant ara, Només que si la pintura moderna, si la pintura antigua, si la pintura clàssica, si l'escola d'Olot, si de pintura n'hi ha una, i prou, Escolta, s'assembla molt més un pintor abstracte amb molts colors, com ho veu una escultura, amb molts colors, quadres, ratlles, S'assembla més a un Crist, un Axiomo del segle XI, que no pas amb aquests paisatgistes que fan de Manelló Camí de Santiga. Molt més. Si digués els moderns de cometes, no vull dir que siguin els bons, no. Els moderns, jo més a més els implicaria amb un Vilapuig i un senyor Vilarrofat, els moderns, que no s'assemblen res amb la pintura tradicional antigua. La gran pintura, la bona pintura, la pintura de Goya, dels italians del segle XVI, s'hi semblen molt més els moderns que ells, s'hi sembla més un Picasso que ells. Però això costa molt, costa molt. I una miqueta així, també per anar acabant, o sigui, la teva pintura, el teu món, el teu imaginari, com el definiries? Mira, amb tot això jo he sigut humil. Pintar costa molt. Jo faig el possible per sortir-ne, però costa molt. Pintar costa molt. Jo sempre he sigut sincer. Tinc alguns escrits, alguns que us agradaria. Jo vaig tenir una polèmica amb un dels crítics d'art més importants del món. Un senyor que va estar poc aquí a Sabadell, se'n va tornar i ningú va saber. I ell sabia que jo era aquí i no em va venir a buscar a veure, perquè ell va fer un article molt dur. I un senyor que des que s'ha portat malament, no, al contrari, em va comprar per estar al costat de tots els grans de la pintura europea, em va comprar a mi. Em va dir, de l'únic que tornaria a comprar coses és el Xavier. I jo sóc amb aquell article que em va telefonar i el senyor es va espantar. Una mica difícil d'explicar tot això, saps? Perquè jo no estic d'acord amb el seu sistema social, polític, la manera de tractar la pintura. Comprens? I així tu series... I així, sí, de coses... No crec que hagi tingut moltes conseqüències, oi? Però he estat al revés de la majoria de pintors, oi? D'anar a agrair a aquest senyor, que em va fer una crítica molt favorable. És quan el Banc Nacional dels Països Baixos, el BNP, que tenen la col·lecció de pintura més important d'Europa, em va comprar una cosa i em va dir, em sembla que de lo teu volen comprar 4 o 5 coses més, que era excepcional. Que el meu marxant li diu, mare, jo 4 o 5 coses no les venc, Xavier. Una cada any encara. Dic, home, ni una cosa ni l'altra. I ells ho van comprendre. Això el meu marxant, jo he tingut sort amb marxants perquè m'ho han fet. I va anar, de l'últim que vaig fer a França, un marxant xinès li va comprar una cosa grossa, una cosa com un vidre d'aquests, oi? I diu, d'això jo n'hi podia comprar 3 per mes. I el marxant diu, no els hi vendré. Un i encara no tots els mesos. I jo dic, per què he fet això? Tu no necessites diners, jo no és que me'n fa falta per anar a la tenda, no? Però si puc estar una mica més, aniré bé per... No. Et consideres bé, tu sí o no? Sí, però bé, no, deixem, està molt bé. Jo el vam perdre. Sí, m'ha passat moltes coses, saps? Però a més igual no estic content. I acabat jo he tingut una senyora, una de les grans senyores de la pintura francesa,
que és la cèlebre Nana Stern. Nana Stern hem sigut molt amics com mare i fill, i teníem la maseta del 27 els dos. I també ho feia. Recordo que una de les últimes recepcions que vaig fer va entrar un matrimoni i dic, aquest me l'emporto, aquest al menjador, en el menjador que vindria, i al menjador que vindria. Una mica com diuen els cervells, volem un quadre pel menjador. Aquest és que vagi bé pel menjador, noi. Un bodegó amb pomes, oi? Bé, i la Nana Stern diu, no facin esforços que aquesta exposició de Xavier no està a la venda. Anna, tu necessites un home, urgentment no, però no saps mai. Diu, et consideres pintor o no? Sí o no? Diu, bé, no faig el possible per pintar. Diu, doncs, així no venguis. I això és una sort, I en canvi he ajudat a molta gent, sí? A molts. 4 o 5 dels pintors que funcionen a París, a Alemanya, als Estats Units, a Xina, al Japó, si te vols els he llançat jo amb qui he pogut. Hi ha alguns que inclús aquí a Sabadell hi han venut molt. Jean-Pierre de Schneider, un gran pintor, ara s'ha convertit en un gran pintor. Bé, aquest món és maco, però hi ha moltes dificultats de comprensió, de proximitat, d'aproximar-se un a l'altre, de comprendre-ho, de lligar-ho. I continues pintant, continues fent obra? Sí, i tant. Bé, ara m'han telefonat que em volien fer una cosa a Belles Arts. Però veus, com que serà potser l'última que ja faré a Sabadell, vull fer una exposició només amb 4 o 5 teles i cap a la venda, no vull vendre res. Sí, la pintura és una altra cosa, no solament a vendre. Això m'ho ha estat molt, inclús la meva galeria, aquí a Sabadell, havia venut molt, Però noi, de vegades hi havia ja a l'època de l'oncle Rifà. Em van comprar coses els col·leccionistes, que a aquella època es venia, Jo era massa jovenet, però... I vaig arribar una miqueta, un senyor que, bé, jo a tu te'n compraré, n'he comprat també de Ramon Folch, de tal. Bé, a mi no m'agrada, això que feu ara no m'agrada, però com que sou de Sabadell us ho compro. No, mira, jo no li venc. Bé, feia il·lusió. Ara no es ven tant, no? Ara és una altra que avui en dia no es ven tant, no? No, millor, perquè... No, em vaig a... Ui, mare de Déu. Ja hi ha hagut una cosa a tot el món, sí. No, i a Barcelona tampoc. El món de les galeries no és un món net. Jo no em puc queixar, perquè he tingut sempre galeria més a Barcelona. Al venir vaig entrar a la galeria dels Maragalls, però no tinc per què amagar-ho. Tu no saps el que van fer? L'última exposició que vaig fer va venir un senyor basc que s'estava morint. Tenia més o menys la meva malaltia, però no se l'entenia que és bé. I va venir aquí aquesta llei i en un matí, amb la directora de la galeria, me'n demana 23. Caram. I ja m'havia comprat 7 o 8. O sigui, va comprar 30 o 40 coses, una fortuna. Encara m'ho han de pagar. I fa 10 anys. No m'ho pagaran ja mai més. No hi ha una cosa oficial. No puc dir, sí, se va portar aquest, fotografies, el senyor és mort. Si jo arribés a cobrar el que no m'han pagat, entre aquí, França, Alemanya, Anglaterra, Estats Units o Japó, el que no m'han pagat mai, que encara ho espero, no t'ho pots imaginar. Em vaig fer una a la capital de Normandia, a Rouen, que a col·leccionistes holandesos vaig vendre una quantitat de quadres. Jo no més maco de la meva vida.
que a França es van emparanyar una mica, perquè un d'ells era la Mare de Déu de Montserrat, ple de cendres i brut, tot el vol. Les 3 hores el mariscal Suchet a Montserrat, que en 3 hores ho va cremar tot, l'imbècil. Se n'anava que havia fet, no sé, segons la història, un conveni amb la gent d'allà, que resistirien, que no amagarien maquisards, que en deien els francesos, oi? I va haver no sé, un malentès, i es van fer marxa enrere, els francesos, i ho van cremar tot. I són les 3 hores, i bé, això a França els hi va sentar una mica malament, però ho sento. I el que va fer les guerres occitanes, que va liquidar tot el que tenia un sentiment del sud, català, occità, era Simon de Montfort, el francès. Sí. I jo dic, les victòries no, la tomba del mercenari Simon de Montfort. I el francès em va dir, no era un mercenari, Simon de Montfort, no, doncs sí, expliqui-m'ho. Doncs res, Xavier, moltes gràcies. A vosaltres, sí, vosaltres. No deien coses així d'aquestes, del que van dir, el que es van enfadar els francesos a mi, perquè hi ha hagut una certa cosa amb això, oi? Per fi, no estic content d'haver-ho fet, i ho tornaria a fer.